Doncs ara continuarem amb la ponent principal, que està online, està en línia perquè no ha pogut venir, està des de Budapest. Gràcies. Gràcies. Com sabeu, la ponent parlarà en anglès, llavors teniu l'opció de fer servir la traducció, la interpretació amb els auriculars. No sé si tothom el té o encara està temps d'anar-lo a buscar. Donem pas. Tot és a punt, Fernanda? Sí? Gràcies. Doncs donem pas. Good morning. Bon dia, professora Bar, des de Budapest. Moltes gràcies per haver-me convidat i la iniciativa. Estic molt contenta de parlar avui aquí. Estaria més contenta encara si pogués ser-hi en persona i espero que això sigui possible algun dia. Abans de començar la meva xerrada, voldria felicitar la Fundació de la Universitat de Barcelona, la Fundació Solidària, per aquesta iniciativa. Potser és humil, però també és pionera, perquè no hi ha moltes conferències dedicades a les memòries subalternes que incloguin a les persones amb discapacitats. Per tant, espero que tingui continuïtat. És molt important perquè la lluita per la inclusió de les persones amb discapacitats va de la mà amb la lluita universitària dels historiadors per escriure la història de les persones amb discapacitat. I això s'ha de fer, també aquest procés de memorialització, s'ha de fer amb la inclusió de veus de persones amb discapacitat. I aquest és el títol de la meva conferència. Res sobre nosaltres sense nosaltres. M'agradaria mostrar algunes pràctiques de memorialització del segle XX. I a la segona part de la meva xerrada m'agradaria suggerir un moviment social i de protesta de les persones amb discapacitat en aquest camí de cap a la memorialització. M'agradaria mostrar algunes fotografies també i plantejar la pregunta per què aquesta memorització, aquest procés de memorialització està passant molt més tard en comparació amb altres grups marginats. Hi ha diverses raons per això. M'agradaria esmentar les següents. La discapacitat és una categoria molt heterogènia. Hi ha persones amb discapacitats cognitives, sensorials, amb problemes mentals, amb discapacitat física, i molt sovint les seves necessitats i les seves exigències són diferents. Però el que és comú és que es veuen excloses de la societat. També hi ha el tema de la invisibilitat. Molt sovint hi ha polítics o grups de pressió que donarien suport a aquestes iniciatives i això és alguna cosa que s'ha de canviar també en el futur, que li donin més suport. També moltes vegades les persones pensen que les persones amb discapacitat són ciutadans passius, com podrien alçar la seva veu. I això també hem de lluitar perquè es produeixi un canvi en l'actitud de la societat, mostrant que això no és cert, que aquestes persones tenen una veu. I també, com a historiadora, m'agradaria esmentar altres obstacles. I un és la manca de fonts històriques. Els arxius molt sovint no estan interessats en acceptar documents sobre la història de les persones amb discapacitat. I, per tant, també s'ha de fer molta feina per tenir arxius més inclusius, per tant, que les fonts no es perdin, senzillament perquè es considera que no són importants. Si començo amb la primera part de la meva presentació, m'agradaria mostrar algunes fites a la història d'aquesta memorialització. I una d'aquestes fites té a veure amb la Primera Guerra Mundial.
La Primera Guerra Mundial va crear molts veterans discapacitats a tot el món i va ser un punt molt important a la història de la discapacitat. A tota Europa hi ha molts monuments dedicats als veterans de guerra, però, que jo sàpiga, no n'hi ha massa dedicats als veterans amb discapacitat. I podem mirar el món de l'art, perquè l'art sovint té aquesta capacitat poderosa de mostrar els problemes de la societat. I la primera imatge que m'agradaria compartir és un quadre del pintor alemany Otto Dix, que ell havia estat soldat a la Primera Guerra Mundial i va veure tot l'horror de la guerra. Aquesta pintura s'anomena El venedor de llumins, és de 1920, i mostra a un veterà de guerra discapacitat que no, ha perdut els seus membres, té unes ulleres de sol fosques que segurament indica que és cec, i està intentant vendre llumins. Però veiem també que hi ha persones que s'estan apartant d'ell. I també veiem que hi ha un gos que està fent pipí al costat de la seva cama. I això és un símbol del destí tràgic d'aquests veterans de guerra a Alemanya i en altres països. Un cop havien tornat del front, i durant un breu període de temps se'ls considerava herois, però després eren obligats i molts van haver de d'una vida venent petites coses al carrer o van ser marginats i van viure situacions molt humiliants. La segona imatge que volia compartir, i no entraré en detall perquè la propera persona que farà una presentació en parlarà, segurament, és un memorial sobre la Segona Guerra Mundial i sobre l'Holocaust. I l'únic punt que m'agradaria esmentar és el següent. Fins i tot a les polítiques sobre memòria, les persones amb discapacitat són les darreres a ser incloses en aquestes polítiques. I aquí podem veure en la imatge quatre monuments. Tots són a Berlín i tots són monuments de l'Holocaust. El primer es va fer el 2005, és el més famós i està dedicat als jueus. 3 anys més tard es va construir un altre monument, el 2008, per la comunitat LGTBI. El 2012, el tercer monument és un estanc per la població gitana i sinte, i el 2014, el darrer monument que té aquest mur blau o de vidre dedicat a les persones amb discapacitat. I això ens diu molt sobre el que sabem de la història de la Segona Guerra Mundial. Sabem que les persones amb discapacitat van ser els primers en ser assassinats, van ser una mena de conillets d'Índies, però van ser els darrers a ser reconeguts com a víctimes i a tenir un monument. I si mirem tots aquests memorials, el dedicat a les persones amb discapacitat va ser el que va tenir el pressupost més minso. Això també ens diu molt sobre aquestes pràctiques. Un altre tipus de memorialització és el dedicat a les anomenades persones famoses. I no només això, són els herois que mereixen ser recordats, però també és important anar més enllà d'aquesta categoria d'herois. I el que vull mostrar ara és un cas molt concret. Aquest és el monument a Louis Braille, al Panteó de París.
I he volgut incloure això perquè tothom coneix Louis Braille. Va néixer el 1809, prop de París, i va perdre la vista quan era petit en un accident domèstic. I es va convertir molt famós perquè va desenvolupar un sistema tàctil que podien fer servir les persones cegues, perdó, i això va revolucionar realment la vida de moltes persones cegues perquè va poder fer-la sortir del seu aïllament. El 1952 era el centenari de la mort, es commemorava el centenari de la mort de Braille. Primer se'l va enterrar a la seva ciutat natal, prop de París, però quan es va commemorar els 100 anys de la seva mort, el seu cos es va traslladar al Panteó de París, i aquest és l'honor més gran que un ciutadà francès pot tenir, que l'enterrin al Panteó juntament amb Victor Hugo o Voltaire. I en aquesta ocasió, una altra persona famosa discapacitada, Helen Keller, l'autora americana, que era cega, va fer un discurs i en aquest discurs ella va comparar el llegat de Louis Braille amb el de Gutenberg. Aquí tenim doncs una persona famosa que va revolucionar el sistema d'escriptura per a les persones discapacitades. Però per descomptat aquest és un cas molt excepcional. Un altre cas de memorialització, que és un de bastant controvertit i és força recent, aquest monument, el podem veure al capdamunt de la transparència, però la història ens fa anar fins al 1960. Aquest monument està dedicat a unes víctimes, però és un monument creat sense el consentiment, fins i tot sense demanar a aquest grup de persones que s'havien vist afectades. Preguntar-los si era un monument que necessitaven, si és el que volien o si necessitaven alguna cosa més. És el monument que s'anomena Kontergan a Alemanya i està dedicat a les víctimes de la talidomida, que era un medicament que s'oferia a Europa als anys 60 a les dones embarassades quan tenien mareig al matí, però mai es van fer proves abans amb dones embarassades. I podem veure el medicament al mig, la talidomida, i va fer que va tenir com a conseqüències malformacions, els nens naixien sense extremitats i també provocava avortament. Hi va haver un judici contra Grünenthal, la farmacèutica, el 68, però no se la va considerar culpable. La companyia, la farmacèutica, va estar d'acord en oferir compensació a les persones afectades, però no va ser suficient. I el 2012 es va fer aquest monument i mostra dues cadires. A la primera cadira podem veure una nena que li falten les extremitats i a la segona cadira no veiem a ningú, està buida i celebra o remet a les persones que van morir. No parlaré sobre l'estètica d'aquest monument o la manca d'estètica d'aquest monument, perquè el que vull dir aquí és que aquest monument no va ser creat amb el consentiment o consultant a les persones víctimes de la talidomida. Les persones, a mesura que afectades per la talidomida, a mesura que es van anar fent grans, no s'esperava que visquessin tant, però com més vivien, més ajuda necessitaven. I, per tant, aquestes persones afectades deien que necessitaven ajuda, no un monument. A la fotografia de baix veiem a tres persones que van protestar a Alemanya.
M'agradaria explicar el cartell que porten. Denkmal és la paraula de monument en alemany. Wirth és el fundador d'aquesta companyia farmacèutica i Denkmal significa, en aquest context, com a verb, pensa-hi, pensa-hi. Per tant, és un missatge crític adreçat a la companyia, a l'empresa farmacèutica, perquè repensin aquesta política aplicada perquè no va bé per les víctimes. Només serveix a l'empresa. Aquests són els tipus de monuments més típics. I ara passaré a la segona part de la meva presentació perquè m'agradaria convidar la comunitat d'historiadors, de persones que es dediquen a la història, a les organitzacions de la societat civil i, sobretot, també a les persones amb discapacitat que pensessin conjuntament sobre noves pràctiques de memorialització, de memòria, per commemorar el moviment social de les persones amb discapacitat que va començar als anys 70 a tota Europa. Abans, per això, de mostrar algunes imatges, m'agradaria contextualitzar una mica aquests moviments socials. La Guerra Freda va ser un moment especial perquè hi havia una competició sistemàtica entre les societats capitalistes i socialistes i els governs també, i competien per veure qui proporcionava millor ajuda a les persones amb discapacitat. Però tot i que hi hagués certa cura, es feia de manera molt condescendent. L'altre element és l'expansió de l'estat del benestar per, fins i tot en el bloc comunista, en els anys 60. Per què és important? La majoria de la societat, la majoria dels grups es van beneficiar de l'ampliació de l'estat del benestar. Moltes més persones van poder accedir a l'educació, anar a la universitat, podien viatjar i fer vacances. Abans era impossible o no tenien prou diners, però als anys 70 la crisi financera del petroli va afectar molts països i en molts països això va fer que hi van haver retallades pressupostàries i això mostrava, se'ls va dir als ciutadans, ciutadans, heu d'entendre que fins ara el vostre nivell de vida ha millorat, però ara hem de frenar i hem d'acceptar que hi haurà limitacions. I el tema és, això va fer que tothom s'enfadés, però sobretot les persones discapacitades es van enfadar molt perquè se'ls va deixar al marge d'aquesta ampliació de l'estat del benestar, l'oportunitat d'anar a la universitat, d'anar de vacances. No estaven disponibles per a les persones amb discapacitat perquè moltes persones amb discapacitat no podien ni sortir del seu apartament. Els llocs no eren accessibles, no hi havia oportunitats de feina per a aquestes persones. Per tant, estaven enfadades perquè aquestes restriccions també s'aplicaven a aquestes persones amb discapacitat sense haver pogut gaudir abans dels beneficis de l'estat del benestar. I aquesta frustració, aquest descontentament es va canalitzar de forma creativa. Els moviments socials de les persones amb discapacitat també va ser inspirador i es va inspirar en moviments de les feministes, dels moviments LGBTQ, i va haver també un altre tema que va desencadenar aquest moviment social,
que van ser els abusos comesos als hospitals psiquiàtrics, en algunes residències, i això, aquests abusos, aquests maltractaments que eren bastant sistemàtics, quan es van descobrir, van fer que hi hagués un debat al Parlament sobre aquests temes, mentre que abans es marginaven i no se'n parlava a nivell polític d'aquestes persones amb discapacitats i d'aquest problema. Per tant, aquest nou moviment social també va veure que era necessari un canvi des del model mèdic de la discapacitat i que per passar a un model social. Segons aquest model mèdic de discapacitat, el problema, suposadament, entre cometes, de les persones amb discapacitat és que no poden caminar o no poden fer certes coses i això es veu com un dèficit individual i és una mancança que s'ha de millorar, s'ha de rehabilitar, que s'ha d'arreglar. I el problema, per dir-ho d'alguna manera, és s'identifica com un problema de l'individu. Però segons aquest model social de la discapacitat, la discapacitat és una construcció social, perquè pensem en algú que vagi en cadira de rodes. Si aquesta persona no pot anar del punt A al punt B en cap ciutat, segons el model social, el problema no és el problema de la persona que no pugui caminar, sinó que el problema és que l'Estat no fa que els llocs siguin accessibles. Per tant, és la responsabilitat de la societat proporcionar entorns accessibles i que aquest problema deixi de ser un problema. Així doncs, com he comentat anteriorment, la ira de les persones discapacitades i dels seus associats, pares, amics, professors, professores, va acabar generant una onada de protestes a la major part de països de l'Europa occidental durant la dècada dels 70 i també la dels 80. També m'agradaria fer referència aquí al fet que a l'Europa de l'Est comunista poder no es van produir protestes comparables a les d'Occident als carrers, però sí que n'hi va haver de més subtils. Per tant, podem parlar d'un fenomen europeu, d'un fenomen paneuropeu. De fet, podria fer una ponència només sobre les protestes, però bé, no és aquest l'objectiu d'aquesta ponència. Per tant, he seleccionat dues imatges que il·lustren protestes de l'any 1966, al mes de novembre, aquí a Espanya. I també m'agradaria fer referència al fet que soc clarament conscient que aquestes protestes també van tenir lloc a Catalunya. Però, malauradament, no he trobat cap imatge en relació a les protestes de Catalunya. Però sí que m'agradaria animar els alumnes d'Història de la UB que vagin als arxius i que trobin fonts al respecte, perquè estic plenament convençuda de que això està àmpliament documentat. Aleshores, aquestes protestes, entorn de què giraven? Com he referit anteriorment i de manera general, eren protestes per reclamar inclusió social, per tal de garantir el dret a la mobilitat per a les persones amb discapacitat, per tal de garantir també els drets laborals, el dret a tenir accés a un lloc de treball. És a dir, no deixa de ser doncs, un moviment de protesta en pos de la igualtat de drets. Com podem veure, en aquestes imatges, tot això va tenir lloc en el context dels moviments per la justícia social. La lluita pels drets de les persones amb discapacitat és una qüestió de drets socials fonamental i ho seguirà sent en el futur. En aquesta última diapositiva m'agradaria compartir tres imatges. Normalment estem acostumats a fotografies d'altíssima resolució i en color. Potser haureu de fer un exercici visual per tal de
captar el significat d'aquestes imatges, però a mi em sembla que són poderoses perquè il·lustren a la perfecció la lluita per l'agència de les persones amb discapacitat, que és una qüestió que ha estat objecte d'estudi de moltes disciplines, la història també. Aquesta imatge, o aquestes imatges, millor dit, són d'una conferència organitzada per part de Nacions Unides l'any 1981, sobre la qual jo vaig fer un projecte de recerca. Per què és tan interessant aquest any, en 1981, aquest esdeveniment? Doncs és un esdeveniment que va ser organitzat en una òptica vertical per part de Nacions Unides i pels governs de manera jeràrquica, però es va organitzar d'una manera tal que no responia a les necessitats de base de les persones amb discapacitat, o millor dit, a les necessitats, als moviments de base. M'agradaria referir-me en primer lloc a la imatge a l'esquerra de la pantalla. En aquesta imatge veiem una persona d'edat avançada, vestida de manera molt elegant, amb un traje negre. I aquesta persona és el president de la República Federal d'Alemanya l'any 1981, Karl Carstens. L'altra persona que hi veiem, bastant airada, vestit amb una camisa blanca, duu crosses, doncs és un activista d'un moviment per les discapacitats, Franz Christoph, el vull anomenar, perquè anomenar, posar nom, ens garanteix que no només recordem i posem nom als presidents de les repúbliques i països, sinó que també donem nom i donem llegat o mantenim el llegat de les persones amb discapacitat. M'agradaria ampliar una mica el marc d'aquesta fotografia. Aquesta fotografia va ser realitzada a la ciutat de Düsseldorf en un esdeveniment internacional organitzat per Nacions Unides en el marc de les necessitats de les persones amb discapacitat. Ara bé, crec que queda clar des d'un bon inici que es tracta d'un cas de rentat de cara, clar, és a dir, les Nacions Unides, els països, feien veure que els interessava les necessitats de les persones amb discapacitat. Per exemple, en el marc d'aquesta conferència, una conferència de dos dies, l'edifici sí que es va adaptar per tal que fos accessible i també s'hi va instal·lar doncs, banys que eren aptes per a les persones amb discapacitat, però a partir del moment en què va acabar la conferència van retirar les rampes i els banys adaptats, els lavabos adaptats, cosa que posa de manifest que ningú es va prendre de manera seriosa ni estructurada la qüestió de l'accessibilitat de les persones amb discapacitat. Exemples com aquest i d'altres van fer enfadar moltíssim els activistes i, de fet, aquest senyor es va apropar al president de la República Federal Alemanya i no ho veiem en aquesta imatge, evidentment, però em sembla que el va intentar pegar o tocar. Us ho podeu imaginar? Un activista enfadadíssim que va en crosses i que s'apropa al president de la República Federal Alemanya i el colpeja amb la crossa al cap. La meva pregunta és ara, què creieu que va passar després d'aquest incident? No va passar gran cosa, de fet, Franz Christoph, l'activista, doncs li van demanar que abandonés la sala, cosa que encara el va fer enfadar més del que ja estava. Ell deia, si jo fos una persona sense discapacitat, m'haurien detingut immediatament per haver insultat el president de la República Federal Alemanya. Exigeixo que se'm detingui, perquè és l'única manera que realment es garanteixi igualtat de tracte. És a dir, el senyor tenia el seu sentit de l'humor. Per ser activista cal tenir un cert sentit de l'humor. Si no, és molt difícil. La imatge que tenim al centre d'aquesta diapositiva, malauradament la qualitat és molt millorable. Ara bé, espero que hi pugueu veure una noia jove amb la seva persona cuidadora. La noia va en cadira de rodes, com és observable, i du penjada una estrella daurada, com també s'observa. Hi ha molts motius per abocar el llegat de l'Holocaust en aquest marc. Es tracta d'una fotografia que es va prendre durant una protesta a la ciutat de Frankfurt, una protesta que va ser desencadenada per un dictamen judicial escandalós
pronunciat per part d'un tribunal local. Us n'explico una mica més els detalls. Es tracta del cas d'una senyora gran alemanya que se'n va anar de vacances, va reservar unes vacances a través d'una agència de viatge per anar a Grècia, 2 setmanes de vacances a Grècia. I quan va tornar de les vacances, es va queixar a l'agència de viatges de que les seves vacances s'havien vist arruïnades, completament arruïnades, perquè en el mateix hotel hi havia 25 persones amb discapacitats físiques i mentals severes. I ella va dir que era un drama haver-los d'haver vist cada dia, que li havien arruïnat les vacances i que volia que li reembolsessin l'import de la reserva. Per sorpresa de tothom, el jutge va dictaminar a favor d'ella, a favor de la denunciant. Això va ser l'any 1980. També en el marc dels preparatius de l'any internacional de les persones amb discapacitats. El jutge va argumentar en el seu dictamen que era innegable que no es pot obligar a ningú a haver de confrontar-se amb imatges de persones discapacitades cada dia. I va ser un dictamen que va desencadenar protestes ben acalorades, no? Moltíssimes persones amb discapacitats, els seus amics i familiars es van manifestar als carrers i la pregunta que formulaven era: clar, és que al cap i a la fi el que s'estava dient en aquest dictamen és que les persones amb discapacitat havien de ser ocultades, apartades. D'alguna manera es podria dir que s'estava dient que no podien ni sortir de casa perquè la imatge incomodava altres ciutadans, i això va tornar a posar sobre de la taula el duríssim debat de les polítiques sobre eutanàsia, on assenyalava la rellevància de dur a terme avortaments selectius de persones amb discapacitat. Espero que aquesta imatge també sigui visible per vosaltres, si no, us la llegiré. Aquí tenim un grafiti que crec que il·lustra coses interessants per als historiadors, per les historiadores. Fins i tot un grafiti en un mur és un document important. Està escrit en anglès, és un grafiti que van fer al Regne Unit en el marc d'una protesta individual. Algú va escriure en la paret: pot ser que sigui el teu any de les persones amb discapacitat, però per mi això és la normalitat de la meva vida, és la resta de la meva vida. Això posa de manifest que un any de celebracions, de rentat de cara, que a més normalment acabaven simplement suposant un escàndol major que no pas si no s'haguessin celebrat, doncs va posar de manifest la problemàtica d'aquestes lògiques de rentat de cara. I d'altra banda, també va posar de manifest que aquesta ira que va desencadenar l'any internacional va aplanar el terreny per tal d'incloure una òptica, una perspectiva de drets humans en el marc de la qüestió de les discapacitats. Avui en dia també això ha estat recollit per la Convenció de les Nacions Unides sobre les persones amb discapacitat. M'agradaria concloure la meva xerrada convidant a tothom, al públic, als acadèmics, a la joventut, a les noves generacions, perquè les persones joves són les que tenen major capacitat de plantejar noves idees, nous mecanismes i mètodes digitals per solventar problemàtiques. Aleshores, m'agradaria fer una crida aquí a reflexionar sobre noves formes de memorització que incloguin a les persones amb discapacitat i que no les descriguin com a víctimes ni com a superherois, sinó com a ciutadans comuns i corrents, amb agència, amb capacitat també de canviar les seves pròpies vides. Dit això, moltíssimes gràcies per la vostra amable atenció. Moltíssimes gràcies, professora, per aquesta presentació tan inspiradora. Tindrem temps ara per un torn de preguntes i respostes amb el públic. Si teniu qualsevol pregunta per la professora, no dubteu a plantejar-les actualment. Algun comentari per compartir? Sí, tenim un momentet que necessitem el micro.
El micròfon, sisplau, que si no, no ens sentirà. Aquí la... Hola, bon dia. Bé, vull agrair el que aquí ens haguem trobat tota aquesta gent parlant entorn a la memòria de les persones amb discapacitat. No obstant, no em veig. A veure, potser és que les discapacitats també estan per dintre, oi? Però d'aquestes també en tinc jo. I se'm veu, a mi se'm veu la discapacitat. Lamento, perquè aquí a Barcelona, ciutat, hi ha un moviment gran de persones amb discapacitat. I que no hi hagi vingut ningú, només jo em vaig enterar per casualitat, per una periodista, doncs ho lamento, perquè crec que hem d'anar construint la història, no únicament la memòria, sinó la història, perquè l'han d'escriure. No? La professora deia que no tenia documents de, que aquí a Catalunya hi havia hagut un moviment important. Aquí a Catalunya hi va haver un moviment molt important i continua havent-lo, des de l'any 1968, en endavant, però del 1968 al 77-79 va ser quan va haver una explosió molt gran que va motivar, no únicament per, com vostè deia, per les barreres arquitectòniques, no, perquè demanaven puestos de trabajo, no más caridad, ho dic en castellà, perquè llavors el català no es podia utilitzar, perquè ens perseguien també. I bé, com que no teníem res a perdre, la gent amb discapacitats que érem joves, ens vam tirar al carrer i vam rebre de la policia, vam fer una tancada i ens volien desallotjar, vam estar 3 mesos tancats al Ministeri de Treball, Serem, antic Serem. Bueno, tot això és una història molt gran, però vull dir, aquí a Barcelona, a Catalunya en general, també a Espanya, però no tant. Espanya, perquè hi ha l'OMCE que té diners i ha invertit en coses i ha fet que evolucionés tot el que són, sobretot, supressió de barreres. Però aquí hi ha hagut la creació de l'Institut Municipal de Persones amb Discapacitat de la ciutat de Barcelona, que és l'únic organisme que coneguem a nivell mundial que elegeix els seus representants per sufragi universal cada 4 anys. O sigui, les persones amb discapacitat directament, no perquè altres parlin en nom nostre, sinó directament. Aquí a Barcelona, la ciutat, són més de 165.000 persones amb discapacitat. També les tenim comptades, que la majoria de llocs no hi ha dades. I si no hi ha dades, no podem saber què passa. També hi ha el Codi d'Accessibilitat aprovat i en una normativa d'aplicació que es pot denunciar si no es compleix. Bé, tot i així vull dir que em sembla molt raro que avui no hi hagi ningú aquí, només que jo, perquè m'he entrat per casualitat. Jo sóc activista de tota la vida, però pare, he fet altres coses a la meva vida. No m'he dedicat únicament a ser allò que els altres volien que fos de mi perquè en creaven un destí per el que ells pensaven, sinó volia tindre agència i crear la meva pròpia vida. M'explico? No sé si m'explico. Tot i així, he de continuar fent-me valdre contínuament els meus drets, que són els mateixos drets que els altres, i que els altres els tenen, mira, com una cosa normal, doncs no, és un privilegi pels altres, perquè jo no els tinc. I jo he de dir que abans era normal, i sé molt bé la diferència. M'explico? No, potser altres no ho tenen tan clar, però en el meu cas el tinc molt clar. Volia dir que tot i així, celebro que hi hagi aquest moviment, però avui, quan he vingut a la universitat, aquí, és un edifici històric, i és un edifici històric que he entrat altres vegades. I he entrat per la porta principal, altres vegades, avui no. No perquè hi hagi barrera, sinó perquè me l'han posat la barrera, perquè la porta d'entrada és una porta immensa, que
perquè hi ha un llistó a baix i entren per la porta que s'empeny, no sé com explicar-ho, per la vidriera. Bé, és que aquesta porta ha d'estar sempre oberta. I llàstima, però la gent no està educada perquè tothom puguem entrar. Llavors he tingut d'anar fent, com sempre, camins alternatius. Els camins alternatius, he arribat, perquè bueno, tinc una certa capacitat per arribar-hi, però he arribat com un quart d'hora tard i m'he perdut la primera exposició de vostè, perquè amb el meu itinerari, m'explico. No sé què passa. Realment, si volen que crear la nostra memòria, hem de participar nosaltres, eh? Perquè no es pensin que vostès diuen el que nosaltres volem. La vida és nostra i nosaltres som els que hem de parlar. I si volen realment recollir la nostra memòria, preguntin a la gent amb discapacitat. A Barcelona ciutat n'hi ha més de 165.000, per exemple, eh? Però tot arreu n'hi ha, o sigui, no cal que sigui d'aquí. N'explico? I aleshores escoltin i bueno, escriuen, eh? També n'hi ha que escriuen. Eh? Vull dir que, clar, cal que es faci el que diu la professora, però a mi em sorprèn que vostè no tingui gent amb discapacitat que d'alguna manera participi i em digui algun nom, en cognoms de la persona, que som dignes de dir el nom i el nostre cognom. També som dignes de reproduir-nos. Jo tinc dues filles i dues netes. Tot i que hi ha una pressió impressionant perquè no tinguem, sobretot relacions sexuals, les dones, de la meva edat, bueno, era una cosa impressionant. I que se m'ha proposat més d'una vegada esterilitzar-me. Jo he dit no, no, no. Jo he tingut dues filles. Vale? També he sigut professora i no volien. No volien de cap manera, hi havia una llei en contra. Vaig estar 30 anys de professor en institut. Bé, vull dir, ara sembla que vagi de xula, no està xula. És que vostès estan fent el mateix que jo, més o menys, eh? Però sense haver tingut entrebancs. No he fet res excepcional, sinó he fet el que... A veure, el que vostès fan no, perquè jo avui vaig entrar per la porta principal i tan tranquil·la. I no els hi hauria estat explicant aquest rotllo. Però sí, no he deixat de fer una altra cosa que donar la llauna si no podia aconseguir el mateix que un altre. I d'això es tracta, però la nostra memòria és nostra, senyores i senyors. L'han de recollir perquè nosaltres els hi expliquem. Si no l'escrivim nosaltres, almenys que siguem nosaltres els que li expliquem i amb nom i cognoms. De cap més manera es podrà recollir aquest moviment. I és important, clar que és important, perquè es viu bé, perquè ens agrada viure. Perquè estem aquí, com tots, ocupant un temps i un espai i quan s'acaba aquest temps no sabem ningú el que passa. Per tant, aquí a gaudir. Moltes gràcies. I no sé si em pot contestar com és que no hi ha alguna persona amb discapacitat amb vostè. Gràcies. Puc contestar? Perfecte, endavant. Yes, please. Go ahead. En primer lloc, moltíssimes gràcies pels comentaris i les observacions. Com deies, a vegades les discapacitats no són visibles, totalment d'acord amb tu, i potser en aquesta sala i entre els ponents hi ha persones amb discapacitat i no les veiem, no? Però és igual, en qualsevol cas, moltíssimes gràcies pels teus comentaris, que són molt interessants i posen de manifest que els drets de les persones amb discapacitat són una tasca en procés i que té molt a veure amb la presa de consciència i amb la conscienciació social. No tots i totes hem de prendre consciència a nivell social d'aquesta qüestió. Però encara és més important, per mi en tant que historiadora, o igual d'important com a historiadora, que les vostres experiències no es perdin, no quedin en un calaix. I és per això que m'agradaria fer una crida a tothom d'aquest públic que tingui algun vincle amb la UB o amb qualsevol altra universitat o amb una ONG o amb una organització de la societat civil. Si us plau, animeu a l'alumnat, especialment els alumnes i les alumnes d'història, que triïn temes de recerca rellevants amb l'objectiu que ens ocupa, no? Els seus projectes de fi de carrera, de màster, perquè, és clar,
És molt, molt interessant quan un alumne d'història o de qualsevol altra disciplina inclou, com dèiem abans, a persones amb discapacitat en els seus projectes de recerca que poden contribuir enormement a les polítiques de memòria. El que volia dir és que una persona amb discapacitat intel·lectual, en som dos, però jo dic que les persones amb discapacitat intel·lectual no hi som mai als llocs que fem. Per què? Perquè estem treballant. Perquè si no hi som, és perquè estem treballant i estem guanyant el sou. Perquè les entitats socials, a part que hem de treballar, no ens deixen tampoc anar ni ens pregunten amb les lleis, perquè quan fan lleis els polítics tampoc se'ns pregunten a nosaltres. No? Vull dir, nosaltres sempre estem discriminats amb el tema de la discapacitat. Ells fan les seves lleis, ens se les fan ells, i nosaltres sempre hem d'estar treballant, però mai podem anar a una manifestació, perquè clar, ja és un desplaçament fins a Barcelona, perquè sempre ho centralitzen tot a Barcelona. També nosaltres som persones que necessitem un sou, per exemple, la meva mare també té una discapacitat, i clar, sempre estem lligats a treballar. Però en canvi, quan es fan jornades, no hi podem mai assistir. Per què? Perquè és incompatible. I també el que ha dit vostè, quan se fan manifestacions, qui va? Els que estan en un SOI, en un CTO, les persones que estan en un centre especial de treball, no hi poden anar, perquè estan pendents del seu sou. No? Vull dir, és un peix que es mossega la cua. Hola, bon dia. Jo volia dir que a la sessió de la tarda suposo que veurem a les persones amb discapacitat, perquè el Sergi en parlarà. Jo sóc Maite, presidenta de l'ALAT. L'ALAT és una associació de famílies que defensa els drets de les persones amb discapacitat i jo crec que també és important veure el que ens passa a les famílies que tenim fills amb discapacitat intel·lectual que ells no tenen capacitat per poder-se defendre. Vull dir que suposo que a la tarda podrem parlar més de tot el tema de les persones amb discapacitat. No, millor perquè tenim intèrprets. No vull dir res, o sea, nada profundo. Solament dir per què no s'ha fet online. Ho dic per al tema de moltes persones amb discapacitat, és perfecte per ells, no? I elles? Ho estem gravant i en breu, esperem que en un parell de setmanes estarà tot penjat a la pàgina web. No, ho dic per al tema de la participació de les persones. Ah, això és veritat. Perdó, és per això. Un últim comentari aquí, una miqueta ràpid, perquè ja estem fora de temps. Aquí al davant, sisplau. Volia dir, a veure, diverses coses. Ho d'online està bé per tothom, però ho d'online no fa que les persones amb discapacitat participin més a la societat. Perquè és el que vol tothom, a distància i sense que sàpiguen qui hi ha i com som, que estiguem allà enteradets. Vull dir, de fet, la participació és la participació d'estar a tot arreu. Online no tenim tant problemes, si sabem les tecnologies, no tenim tants problemes. Volia contestar-te que per ser activista, perquè no ens queda més remei, a les persones amb discapacitat, hem de sortir i jugar-nos-la. Hem de fer-ho. Hem d'enganyar si fa falta. Digues que estàs malalt i te'n vas a una manifestació. S'ha de ser així. No es pot fer d'una altra manera. No es pot ser bon minyó i aconseguir les lleis i els drets. Els drets ara els tenim escrits a Nacions Unides, però estan tots per aconseguir. I els únics que ho aconseguirem som nosaltres mateixos. O sigui, aquí endavant. Passa que un centre especial de treball dona molt poques possibilitats. Has d'intentar trobar feina en un altre lloc.
perquè en general no és que es guanyi gaire bé la vida, en un centre especial de treball. I per una altra banda, una altra cosa que volia dir és que a l'Institut Municipal de Persones amb Discapacitat, els que representem les persones amb discapacitat a l'Ajuntament són 10, 5 físics, perquè el 62% de persones amb discapacitat a Barcelona són discapacitats físics, 2 amb problemes de salut mental, 1 amb retard cognitiu, un altre amb problemes de visió i un altre d'auditiva. O sigui que estem tots representats allà. I les lleis, el que cal és que les lleis participin en l'elaboració. Hi ha maneres de participar, són difícils. Vull dir, són difícils. Necessites una certa expertesa per saber participar en les lleis, però hi ha maneres. El que passa que, per exemple, hi ha algunes lleis aquí, la de nova igualtat i no discriminació, o la llei de l'erradicació de la violència aquí a Catalunya, que hi van participar, però ara tenim el problema de que s'ha d'implementar, perquè no se'n recorden que en aquella llei hi ha articles que ens poden defensar. Llavors tampoc hi ha abogats que en sàpiguen. Tampoc els jutges estan formats. Aleshores, hi ha una feinada immensa, però són maneres, o sigui, les lleis les hem de fer entre tots. I clar, cal que parlem nosaltres, que les escrivim, que parlem amb els polítics, o fins a polítics, o activistes socials, activistes. I volia dir, jo sóc presidenta de l'Associació Dones No Estàndard, no sé si en coneix algú, però que nosaltres tenim un lloc de... una part de l'associació és de... Ai, ja no surt. De recerca i tenim bastant material del discapacitisme, normalisme, capacitisme, que es desconeix molt tot això, però que cal... Cada vegada hi ha coses més escrites, poques, però n'hi ha algunes. Bé, gràcies. Bé, hi ha algun últim comentari? Simplement que si això fos una jornada reivindicativa no hi ha d'haver mandra, per sort Barcelona és una ciutat força accessible, bueno, excepte el comentari d'este de l'hora de la universitat i tal. Ja ho sé, ha sigut lo de la porta puntual, vale. Vale. Bueno, és una ciutat força ben accessible, val? Comparam amb la resta d'Espanya, etc i tal, val? Val, de fet va ser nomenada i tal. Bueno. Val, estem aquí, però avui no és una jornada reivindicativa. Per això he dit jo l'he online. I tu et conec a part, tu simplement que li has dit a aquest noi, jo si hagués estat online, estic segura que hagués hagut més persones. Nosaltres, la nostra associació, fem ensenyament a distància online i gràcies a això la gent està aprenent de forma gratuïta per poder accedir a la universitat. D'auxilia, sí, te'n recordes? Clar que si ens coneixem. Llavors, simplement és això, que hauria sido perfecto que hubiera sido online, nada más. I reivindico, si hagués estat una jornada reivindicativa, presencial, sempre la presencialitat. Ahir, que se'n vegi, se'ns vegi, val? Molt bé. Però bon rotllo, eh? Gràcies a totes i a tots pels comentaris. Bé, satisfets de que aquesta mirada al passat també serveixi, doncs, el que dèiem a l'inici, no?, per crear debat sobre la situació al present i sempre una mirada cap endavant. Thank you, Professor Barr. Moltes gràcies, professora Barr, per la seva presentació. Ens encantarà tenir-la amb nosaltres la propera vegada en persona. Que vagi molt bé. Moltes gràcies per l'oportunitat.
Bé, doncs ara tenim una pausa de cafè aquí fora i tornem en 25 minutets, a 2:15 tornem a la següent taula. Gràcies.